Bueno, Jocs Olímpics a casa és el somni de tot esportista, no només a nivell personal, sinó impulsar l'esport que nosaltres practiquem, que a vegades aquí no és tan reconegut com es mereix. Així que, bueno, tot el que sigui ajudar al futur d'aquest esport i jo personalment poder viure uns jocs aquí tan a prop pues, seria un orgull i seria la catapulta perquè estiguéssim dintre el mercat. Molt bones a tots, sóc el Pol Macuri, atleta paralímpic amb esquí de fons i em plau donar tot el suport del món a la candidatura Barcelona 2030, ja que penso que és una iniciativa molt interessant en què pot fer créixer tots els esports d'hivern al nostre país i em fa especial il·lusió per poder apropar tot el món de la diversitat funcional a casa nostra i poder-nos enriquir de tots els seus valors que comporta i poder fer créixer tot l'esport paralímpic d'hivern a Catalunya i a Espanya. Els esportistes diem sí! Els Jocs Olímpics del Pirineu crec que són un gran impuls, tant per l'esport d'hivern com pel territori. Barcelona té un abans i un després dels Jocs Olímpics del 92 i crec que pel Pirineu també podria suposar un abans i un després, evidentment tinguent en compte que han de ser jocs, com els de tot arreu, han de ser sostenibles, tant a nivell ambiental, com social, com econòmic. Tant de bo estiguem preparats per abordar-ho, perquè crec que qualsevol iniciativa que ajudi a situar el Pirineu i el país al mapa mundial de la muntanya, dels esports d'hivern, que sempre és positiu i ara tenim una oportunitat molt bona davant. Per mi seria superimportant tenir uns jocs d'hivern a casa, diguem, perquè penso que a Catalunya, tant a Catalunya com a Espanya, segueixen molt poc els jocs d'hivern, però jo penso que és perquè no és conegut. Aleshores, donaria peu a que la gent comencés a seguir aquests esports, ja no només en els jocs, sinó a les carreres dels esportistes i bueno, faria créixer una mica aquest món de l'hivern i penso que ens donaria més recursos a tots els esportistes per poder seguir amb la nostra carrera. Els esportistes diem sí! Els esportistes diem sí! Els esportistes diem sí!